dit que no es trobava gaire bé aquest matí. I què més? Segur que ha quedat amb els de la seva colla. Tafanera. El Turbillon se'n va! Què? Turbillon, torna a classe ara mateix. Què dius? No et sento. Ho veig tan clar que n'aposto 50 més. D'acord, veig els teus 50. Dóna'm, 50 més que no passa d'aquesta. Així m'agrada, papa! Potser hauríem de pujar una mica les apostes, messieurs. Sense cap mena de dubte, germana. Només cal veure que poc ha avançat. Corrent, Cecil, Julieta, Galina, de pressa! Va, Daphne, es pot saber a què esperes? A desembussar-me! Això són els nervis, reina. És una ximpleria, ho hauria de deixar córrer. Tant de bo al final ho aconsegueixi. I tant que ho aconseguirà, Turbillon. Només ha de moure les orelles ben fort. Au, va, Coco, no siguis cruel. Quin un aquest, Coco! Bonjour, Turbillon! Bonjour. Bonjour, chéri. Para d'una vegada, borinot. Ei, Xerami. Ei, on vas tan de pressa? Ah, doncs veuràs. És que anava a veure... El mateix que tothom, Turbillon. Sens dubte les seves actuacions tenen tants espectadors com les aparicions de sa majestat als jardins de Buckingham. De veritat, Sir Archibald? Va, això és romanticisme britànic, Benís. El nostre públic només pararà atenció fins que ens sopegui de lloros a terra. És a dir... que és qüestió de segons. Doncs m'he d'afanyar. Ah, Xerami, recorda que m'has d'ensenyar la tècnica del vol rasant. Ui, amb aquesta gorra? Què? Ai, esclar, és la gorra del meu germà. Jo ja sóc gran. M'ho puc imaginar. Ostres, tu, quin enrenou! Ah! Ei, a veure si afines la punteria! Ho sento. I doncs, quin un em porten de cap, Cococ? No en tinc ni idea. Tot i que segur que no és res de bo. Ja sabeu què diu la dita. Si els humans tens a prop teu... Digues a la vida adeu. Oh, sembla que ja han parat de picar. Només per mi. El temps no perdria com fan Xerami. Com fan Xerami. No han parat en tot el dia. Supera aquesta, si pots. Va, és bufar i fer ampolles. Aquest soroll em recorda les canonades d'artilleria de... Oh, gràcies, milady. Com fan Xerami. Aquesta patacada no el deixarà pas pitjor del que ja estava. Merci. Va, germanet, deixa-la estar, Lindbergh. Tisores, sisplau. Per tots els soldats de l'imperi. No havia vist mai ningú tan obstinat per ser el que no és. Un ratolí volador. Quina bogeria! Lluita per aconseguir el seu somni. Si es dediqués a collir el gra de terra, com fan els de la seva espècie. El que passa és que no ens voleu ensenyar les vostres tècniques de vol. Au, va, Turbillon. Que vols acabar com en Lindbergh o què? Hauries d'estar orgullós de ser un pardal. Tu mira'm a mi, algun dia arribaré a ser un gall de galliner com el meu pare. Oh, caram, quin futur més prometedor. Molt bé, gallet espavilat. Llavors ja deu saber què hi fan tots aquests homes aquí. Treballs de logística, benvolguda senyoreta. Em presento. No em puc creuar de braços. Lindbergh! Escolti, quines begudes serveixen aquí? Explosius? Què deia? Sí, Horacio McBomb, capità del quart cos d'enginyers de l'exèrcit aliat destacat al sud de Nims. Em presentaré. Xerami, voltejador lliure.
Guanyador de 4 copes nacionals de vol. Estic impressionat, jove. I quina mena d'obres estan fent a la teulada del meu colomar? Una sofisticada antena de comunicacions. Transmetrà els missatges del nostre exèrcit gloriós. El front de la guerra és més cap al nord. A més, els problemes dels humans aquí no ens interessen per res. Però que viuen en un conte de fades o què? La guerra és molt més a prop del que es pensa. I l'enemic també. El Falcó Roig! El Falcó Roig? Ja ho veuen, fins i tot aquest jove està més informat que vostès. És tan cruel com diuen, capità? Molt més i tot. Ningú sobreviu a les seves urpes. I els que ho hem aconseguit? En fi, que tinc el deure d'informar-los que a partir d'ara la seva granja serà un centre d'ensinistrament del cos aeri de comunicacions. Genial! Missatgers de l'exèrcit! Demà, de bon matí, els qui estiguin interessats es podran allistar a les oficines. Espero que hi vinguin tots. Honor, glòria i llibertat. Bona nit, senyors. Honor, glòria i llibertat. Aquest repapieja. Au, va. Un personatge bastant curiós. Ai, doncs jo trobo que és tot un senyor. I amb aquell uniforme de capità tan elegant. Capità, ja! Bonsoir, chérie. Jo a la seva edat ja seria coronel, com a mínim. Doncs l'uniforme de coronel també deu ser molt elegant. Infeliç. Sí, aquí no se li ha perdut res. Ja se'n pot anar ben lluny amb la seva guerra. Em sembla que encara que volgués el capità no et podria fer cas, cher ami. Sens dubte la guerra ja la tenim a sobre. Bona nit, Benís. Xerami, que et pots fer càrrec del Limberg. És que he de tornar a casa. Ui, ui. Em sembla que avui me n'he guanyat una de bona. En real, com jo voldria, ho haig d'aconseguir. Rata guillada, si no arriba a ser per mi, ara estaries estampat a la roda del camió. Llàstima que ja hagi arribat a temps. Bonica la cançó. És el seu company de vol. Què? No. És que em porta unes quantes més del compte i no sap ben bé què diu. Merci. Ah, per cert, no puc deixar passar l'oportunitat de conèixer una cara nova, sobretot si és tan bonica. Ui, vaja! Em fa l'efecte que el seu amic el crida. Sí, exacte. Jeremy, voltejador lliure, guanyador Sí, de... ja ho sé. De 4 copes nacionals, vol precís, gir rapidíssim i amb un sentit de l'orientació tan gran com la seva arrogància. Cert, i has tingut la sort de trobar-me. Em sap greu, però és que a mi també m'agraden més amb uniforme. Aviam si és que perdo facultats. Calla! Tot un senyor. I amb aquest uniforme. Estàs tan elegant. Li faig entrega d'aquest símbol, testimoni d'un compromís que ha de perdurar Fins al dia del meu vol etern.